Celebració aquest dissabte, dia 5 d'octubre del 2019, d'una nova jornada de música al carrer, al carrer Gran d'Esparreguera. Fem gran, música al carrer. Amb sona de Chihout, degustació de productes del rebost montserratí, calçant i cal duran. Aquí us compartim unes peces ofertes pel Leo i el Toni. Música al carrer és una iniciativa que ha comptat amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Esparreguera, la Diputació de Barcelona i l'Associació Esparreguera Comerç. Jo t'oferiré flors del paradís, plantes del país, que només jo sé. I treballaré sense cap repòs, no vull el teu cos, no ho vaig dir. Et faré un racó, la bolsa de mi, la bolsa de mi. I tu em perdiu, no te'n vagis pas, no te'n vagis pas, no te'n vagis pas. Jo m'inventaré com sense servir que tu comprendràs i et trobaré aquests dos amants que no tinc les mans que es poden desfer i del rei aquests dos atrats de mirar tan trist perquè encara no hi no t'havia vist. Sabem que sovint el foc ha brillat, no en tinc un cap que arribi al davant, ja que ha hagut l'home que va endavant, no hi podia ser, que hi pensés no ho fa. M'has vist el cos, que quan me'l ponem, el pel i el roig, reiran juntament. Son buenos
Thank you.